Sí que creiem que en aquesta època de l'any, no? Que en aquest calendari entre l'11 de setembre i el 1 d'octubre, doncs cal fer referència als símbols i val la pena que se'n debati i se'n parli en els ajuntaments. Bueno, nosaltres creiem que una bona manera de reafirmar aquesta identitat singular és posar, no, la senyera a les entrades del municipi. Des de que un servidor de vostès és regidor en aquest ajuntament, l'octubre del 21, doncs han produït més d'una trentena d'esdeveniments internacionals al llarg de la ciutat. No? Això és una cosa d'àmbit esportiu, sobretot. Uns que són d'àmbit són més freqüents, com són la mitja, com són les competicions europees del Franklin i del CAC7 al Granollers, com són els grans premis de Fórmula 1, i n'hi ha hagut d'altres, de més extraordinàries, com va ser el Mundial d'handbol femení i després també el preolímpic i de més, no? Doncs creiem que si hi hagués a la ciutat una senyera a cada entrada, la gent que ens visitarà, les televisions que vindran, els atletes i artistes inclús i de més que vindran a la ciutat, doncs reconeixeran, no, on són, no, i qui som. I els símbols són per això. Els símbols serveixen per crear identitat, els símbols serveixen perquè la gent es pugui identificar, es pugui sentir d'algun lloc. No? Jo crec que si existeix, o si la gent que arriba nova veu la senyera, que és un símbol de consens a Catalunya, doncs probablement, per exemple, a l'hora d'escollir en quina llengua vol dirigir-se als seus fills o en quina llengua vol ser educada, doncs probablement, o potser, l'ajudaria a triar el català. Això és un discurs que podríem molt. Granollers Primàries.